molta emoció, una part d'emoció i d'atenció. I concret els escriptors ens agrada quan escriure del que ens passi, a mi em passa molt. De fet, jo he començat a fer una novel·la que volia que no fos de gènere negre, com que soc professora d'escriptura, i vaig a fer la novel·la de la professora d'escriptura, amb el que ens passa per allà a l'Ateneu, tot plegat. I de tant estar enganxada a la tele, tota aquesta tardor passada, que si ara has de parlar d'independència i ara anem a la nova presó, i ara no sabia escriure de res i vaig pensar, doncs li donaré el rerefons d'aquesta tardor. I des que vaig decidir això, vaig ser incapaç d'escriure més, perquè, clar, la literatura per mi vol maduració. Llavors, una cosa és el periodisme, que tu vas escrivint el que va passant, més o menys com ho interpretes, i una altra és escriure, diguem, ciència-ficció, on tu t'instal·les, si vols, doncs en una Catalunya independent fantàstica, que ja hi ha alguns llibres que van sortir per Sant Jordi que més o menys plantegen una situació així, però clar, quan fas una literatura ficcional sobre una base realista és molt difícil, a mi és gairebé impossible escriure el temps del que està passant. I llavors vaig pensar, com a mínim, ves guardant notes de tot el que està passant, no tant del que està passant que ho vivim tots, sinó d'aquesta mena de carrusel de dragoncana emocional que tant els partidaris de la independència com els que no també vivim, perquè estem tots en el mateix vaixell, que seria el mateix territori. I llavors vaig pensar, és prenent notes perquè no és una distància suficient, després es pugui transformar en matèria literària.